l'Audiència accepta que la Universitat de les Illes Balears es personi el cas Minerval com a acusació particular. El tribunal anul·la una interlocutòria del jutge instructor del cas que considerava que la universitat havia d'estar personada com a responsable civil. L'Audiència dona la raó al missatge de la UIB, que el seu recurs va argumentar que, de moment, cap de les parts ha demandat la Universitat de les Illes. El lletrat també va destacar que la institució havia sofert un perjudici moral greu per la informació negativa que ha sortit als mitjans de comunicació arran del cas Minerval.